Us presentem el tercer Congrés Internacional sobre el potencial dels boscos en la salut, que tindrà lloc a Girona i la Garrotxa, a Catalunya, entre el 7 i el 10 d'octubre del 2019. La província de Girona es troba entre la Costa Brava i els Pirineus, situació que li confereix una riquesa natural, cultural i paisatgística extraordinària. Amb una cobertura del 56% de superfície arbrada, una tercera part del territori està protegida pel seu interès natural, amb un total de 7 parcs naturals. Selvans treballa intensament en la salvaguarda dels boscos més valuosos, aquells més madurs, que contenen arbres centenaris i una estructura natural més diversa. La funcionalitat terapèutica d'un bosc necessita de la presència d'arbres grans, de l'entesa amb la propietat forestal, l'accessibilitat i tranquil·litat de l'espai, un guiatge especialitzat, una certa logística i el seguiment mèdic sobre els beneficis psicològics i fisiològics d'aquesta reconnexió amb una natura de qualitat. Us animem a ser partícips d'aquest congrés i a emprendre junts el repte de saber preservar i restaurar un entorn més saludable. El congrés començarà el dia 7 d'octubre al vespre amb una benvinguda al Centre Històric de Girona. Durant tot el dia 8 escoltarem i viurem la natura mitjançant una jornada de bosc a l'espectacular zona volcànica de la Garrotxa. Els dies 9 i 10 d'octubre ens reunirem en aquest Palau de Congressos de Girona per escoltar a persones expertes en la matèria de tot el món, tot promovent el debat i l'intercanvi de coneixement sempre des d'una vessant pràctica i aplicada. Ens actualitzarem en relació a l'evidència científica i la recerca sobre el binomi bosc i salut. Debatrem sobre com podem reconnectar la nostra espècie amb la natura a través dels boscos i coneixerem experiències i millors pràctiques d'arreu del món replicables. Sempre pensant en la salut tant del nostre planeta com de les persones. Intentarem avançar en la cooperació internacional en la matèria i construir entre totes i tots una proclama sobre la importància dels boscos més naturals per a les societats. Us necessitem per avançar entre totes i tots en aquest repte col·lectiu. El Congrés va dirigit a totes aquelles persones compromeses amb la natura, que teniu interès a ampliar el coneixement i la capacitat de conservació i valorització del nostre entorn. Resultarà especialment rellevant per als que treballeu en el sector forestal, en l'àmbit de la salut i el benestar o en l'àmbit de l'ecoturisme. Aquesta és una bona oportunitat per compartir i defensar la necessitat de preservar els boscos naturals com a espais proveïdors de salut i benestar per a les societats. Us esperem a totes i tots a Girona, al tercer Congrés Internacional sobre el potencial dels boscos en la salut, que tindrà lloc del 7 al 10 d'octubre de 2019.